La Diputació de Barcelona és una de les administracions públiques més grans de Catalunya. Té una estructura de 4.000 treballadors que suposa una despesa de 215 milions d'euros. Bé, 214. Perquè un d'aquests milions s'ha estalviat gràcies a la creació d'una eina d'anàlisi dels recursos humans. Una eina de suport electrònic que ens dona informació transversal de les 30 unitats orgàniques de la Diputació. Una eina que porta dades fiables, transparents i concises de tota la seva estructura organitzativa, per tal d'analitzar fàcilment la situació i prendre decisions en conjunt. L'auditoria d'estructura organitzativa és una innovació, una solució estratègica i un pas endavant en la millora de la gestió.